David Bote ha estat reelegit per tercera vegada alcalde de Mataró, en aquesta ocasió amb un pacte en minoria amb els comuns, sumant així 13 dels 14 regidors que caldrien per comptar amb una majoria al plenari. Avui hem convidat a l'alcalde de la capital del Maresme per conèixer com afronta aquest nou mandat i saber també els grans reptes que té la ciutat des de ja mateix. Senyor Bote, benvingut. Hola, molt bona tarda. Encantat de poder estar aquí amb vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos amb aquest nou cartipàs que es reparteix en 6 grans àmbits. Com s'organitza el consistori i quines són aquestes grans àrees? S'organitza per donar resposta a les necessitats dels veïns i les veïnes de Mataró, amb temes molt concrets com la seguretat, la planificació del futur, el desenvolupament de la nostra ciutat, a les polítiques socials, on sabeu que hi ha molt moviment, doncs, després de la Covid. També en les polítiques mediambientals estem vivint un moment de canvi, amb les condicions mediambientals estan canviant moltíssim. Veiem la sequera, la pujada, l'increment de les temperatures, els preus de l'energia. Per tant, el govern està pensat per donar resposta als problemes d'avui, a les necessitats dels mataronins i les mataronines avui, però també a afrontar tots aquells reptes que ens obliguen a prendre decisions i aixecar la mirada pensant en el benestar i la prosperitat també a mig i llarg termini. I la seguretat segueix sent un dels grans reptes de Mataró? Sí, és un compromís personal amb cadascun de les veïnes i els veïns d'aquesta ciutat. Així els hi vaig expressar en el temps en els quals era període de reelecció, i vull que sàpiguen que aquest compromís l'executem des del minut 1 amb responsabilitat, amb fermesa, perquè el que volem és una ciutat més segura per alhora poder treballar tots aquests temes dels quals estàvem parlant, no? Millora dels equipaments, que tenen un impacte molt important en el dia a dia. Tot just aquestes setmanes doncs, posaven en marxa aquests parcs de salut que tanta gent gran de la nostra ciutat està fent servir d'una manera tan entusiasta, però també equipaments, millores en els equipaments esportius, culturals de la nostra ciutat, la planificació territorial, el desenvolupament de la Ronda del Barceló, del Sorrall, de l'Ibeco, la revisió del Pla General, tot això que és preparar la ciutat pel futur i que aquest futur sigui per tots i totes les mataronines i mataronins. Molt bé, i parlàvem de la seguretat. També és important el tema de les ocupacions. Juga un paper important també en aquest mandat, tot el referit a aquest tema. Exacte. Mataró ha liderat la lluita contra les ocupacions. Ho hem fet des del minut 1. Estem parlant d'aquest tema des del 2016. Hem mogut cel i terra, no?, per convèncer i per explicar a tothom la importància de donar una resposta legal que faci efectiva, més efectiva, la tasca policial. Hem sumat aliats amb altres ciutats, amb altres governs. També doncs, hem anat al Congrés dels Diputats i mantindrem aquesta lluita fent el que calgui per aconseguir aquesta modificació legal que és imprescindible per donar una resposta definitiva al problema de les ocupacions. I mentrestant, doncs una política de tolerància zero, de fermesa amb la policia local, en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra. Vull que els mataronins doncs, tinguin clar que això ocupa una part molt important de la meva acció cada dia perquè és realment un tema de futur. Doncs importantíssim, dèiem al principi que enguany no compten amb aquesta majoria. És un tema que els preocupa, alcalde, el fet d'anar en minoria en el plenari? Jo crec que la política municipal, la ciutat ha d'estar per endavant dels partits polítics i sempre ho hem entès així, almenys des del govern. Vull confiar que els grups municipals tindran aquest paper. També de poder, jo crec que el govern portarà els dictàmens, la informació, facilitarà el diàleg, el consens, tindrà aquesta política de mà estesa, com deia, no? La ciutat ha d'estar per endavant dels partits polítics. I a partir d'aquí, doncs, els partits hauran de... Jo confio en la seva responsabilitat perquè, com deia, hi ha grans temes que s'han d'abordar i tenim ganes molt sinceres de poder-ho fer. Doncs, els pressupostos, els temes urbanístics, els temes de mobilitat... Aquí és on nosaltres volem portar la pilota del terreny de joc, a poder parlar d'aquests temes i que, per tant, doncs, cadascú pugui expressar les seves preocupacions, les seves inquietuds, i d'aquí doncs, que ens sorgeixin acords que facin i beneficin el conjunt dels mataronins i les mataronines que han d'estar al centre de tot i per sobre dels partits.
i dèiem que compta amb noms veterans en el seu govern, però també ha apostat per noves incorporacions, no? Per gent que entra nova també en aquest govern. Un equip motivat, il·lusionat, preparat, amb gent de tots els barris, que té moltes ganes, moltíssimes, de treballar, de deixar-s'hi la pell per la ciutat. I la veritat és que estic molt satisfet d'aquesta combinació, doncs, d'experiència, de gent que ja sap com funciona l'Ajuntament, però alhora nous fitxatges que porten aire fresc i que, per tant, doncs, ajuden a renovar idees, a portar noves idees al conjunt de l'acció. Però, com deia, un equip preparat, professional, amb ganes de fer feina i molt motivat per servir als mataronins i les mataronines. Deixi'm dir, alcalde, que estem una mica amb el bon sentit de la paraula, enfadats amb vostè, perquè vam perdre una molt bona col·laboradora a l'Ona Maresma, la Heidi Pérez, però per una bona raó, per formar part també del seu govern. Per tant, nosaltres contentíssims de que també estigui amb vostè, oferint la seva feina, i també que és una persona puntal, no? També buscant persones, entenc, referents, no? Amb els temes, per exemple, com aquest, com el LGTBI, el feminisme, no? Que són les tasques, o algunes de les tasques que s'han encomanat, no? Sí, i jo voldria sumar les capacitats de la Heidi, una persona que li tinc molta confiança, per això l'ha incorporada a la llista, empresària, també vinculada, com tu deies, al teixit social, a la reivindicació i a la lluita per als drets civils, i per tant aporta i suma les seves capacitats a aquest equip que té les ganes de tirar la ciutat endavant i posar els mataronins i les mataronines al centre, treballant pels temes que t'he dit, la seguretat, els jocs de feina, l'economia, i també fer-ho, com m'agrada molt la teva pregunta, destacant els valors, els drets, no? És important la plena igualtat d'homes i dones, de totes les persones, independentment del que siguin, i que, per tant, defensant ciutats plurals i diverses. Volíem preguntar-li també, perquè hem sapigut en les darreres hores que la Sareb ha posat a la venda l'espai de Can Fogueroles, no sé quina valoració en fa l'Ajuntament, ja que també sabem que hi haurà una concentració a primers de la propera setmana. Quina valoració feu d'aquest moviment? Bueno, de moment no tinc tota la informació i, per tant, doncs, no puc aportar-te més que el que s'ha explicat ara. Molt bé, també et volíem preguntar, i aprofitant que et teníem aquí, quin és el paper que ha de jugar també Mataró com a capital de la comarca del Maresme? Mataró té ganes de liderar grans temes de comarca, la gestió de residus, la mobilitat, l'aigua, i també fronts comuns, que crec que són importants, la defensa de la sanitat pública de molts municipis que estem agermanats per una comissaria, per l'Hospital de Mataró, per diferents serveis. I, per tant, aquí tenim moltes ganes també de teixir aliances amb altres alcaldes i alcaldesses que també vulguin, doncs, lluitar pels seus veïns i veïnes, defensant aquelles prioritats que els veïns ens han posat d'una manera molt clara sobre la taula en aquestes eleccions. I també li hem de preguntar, lògicament, per les santes. Cada cop les tenim més a prop, tot a punt, alcalde, per les festes grans de Mataró. Sí, tot just aquesta setmana fèiem la presentació del programa. Aquesta també, doncs, des d'aquí, de Tallets. Aquest grup mataroní que està triomfant a tot arreu, que podran ser, com es deia la frase, no? El profeta en su tierra, no? Sí. I per tant, però també amb moltes activitats per les famílies, per la gent jove, per la gent gran, un programa molt variat perquè les santes siguin aquell punt de trobada de tots els mataronins i les mataronines que compartim aquesta gran ciutat, que sentim l'orgull per una ciutat tan bonica com és la nostra i a la qual estimem i defensem tant. De fet, doncs, estarem ben pendents també de tot plegat d'aquestes festes. Deixi'm preguntar-li un parell de temes més abans d'acomiadar-lo. També com a alcalde de Mataró ens interessa conèixer la seva opinió sobre el pacte Junts-Esquerra al Consell Comarcal. Era esperat o encara havia marge de maniobra i de joc entre la resta de formacions? Bueno, aquest tema jo crec que el PSC ha fet una manifestació molt clara, que hi havia un acord signat, i a partir d'ara, doncs, jo crec que el que toca és parlar del futur. Com deia, la comarca té grans temes i jo espero que tots estiguem a l'alçada. Nosaltres hi serem, t'ho he dit. Hi ha molts temes molt decisius que tenen un impacte molt directe en la vida dels maresmencs i les maresmenques, i per tant, doncs, que han de ser la nostra agenda en els propers mesos i també en aquest mandat. El PSC tenia moltes ganes de contribuir, de col·laborar, de sumar en aquests àmbits, perquè, com
tenim voluntat de govern, tenim moltes idees, gent preparada, aportem el nostre, humilment el nostre granet de sorra i, òbviament, doncs, ens hauria agradat molt poder formar part del govern del Consell Comarcal. Com he dit, no ha estat així. Farem aquesta tasca des de l'oposició, ara deia com a socialista, però també des dels ajuntaments, amb aquesta, el mateix que et dic de Mataró, t'ho dic de la comarca, amb mà estesa, per poder tirar endavant una oposició rigorosa, però per poder tirar endavant aquells projectes que són imprescindibles per la vida dels maresmencs i les maresmenques. Deixa'm incidir gairebé per acabar un altre cop amb el tema de Can Fuguerola. Es planteja l'Ajuntament el fet de comprar aquesta finca per continuar també amb el projecte social que s'hi desenvolupa a dins? Com et deia, ara no tinc la informació i no puc contestar aquesta pregunta. Hi ha molts temes en marxa a la nostra ciutat. Com t'he dit, estem acabant el pla d'asfaltats, tenim equipaments importants que milloren la qualitat de vida, un nou casal de la gent gran al barri de l'Havana, el projecte molt important del casal de joves a la plaça Espanya, que és un punt de referència per tots els joves de la nostra ciutat. Seguim amb els temes de seguretat, hem començat a parlar d'urbanisme, d'economia, i per tant doncs, tenim el govern en marxa, amb moltes ganes de fer feina, i com tots els temes, doncs, aquest també l'entomarem dins de les possibilitats de l'administració municipal, allò que sigui factible i possible. Molt bé, i per acabar volia preguntar-li també per al solar del Corte Inglés, on havia d'anar aquest Corte Inglés, què ha de passar amb aquest espai? Com a ciutat, el nostre desig és que aquest solar es mobilitzi, es converteixi en un pol econòmic, també doncs, aquestes són les converses que havíem tingut tant amb el Corte Inglés com amb el conjunt de la ciutat, i aquí és el que nosaltres volem acompanyar i facilitar dins de les nostres possibilitats, perquè això és una decisió entre privats, perquè el Corte Inglés ho desenvolupi, que pràcticament està, jo diria, 100% descartat al solar, o el vengui a algun inversor que vulgui tirar endavant el projecte. Molt bé, doncs David Bote, alcalde de Mataró, gràcies per passar per l'Ona Maresme per fer aquesta primera valoració. Com dèiem, tot just comença aquest mandat, són molts els projectes que entenc que ara comencen. Si li sembla, d'aquí uns mesos en podem tornar a parlar i ens tornem a citar a l'Ona Maresme. Sempre a la vostra disposició, crec que feu una tasca important, també els vostres companys de Mataró, dels quals ens estem molt orgullosos. I per tant, doncs, sempre, com deia, a la vostra disposició per compartir, per explicar. Tot just aquesta tarda m'entrevistava un jove, em deia la desafecció dels joves per la política. Doncs crec que toca parlar, explicar les coses en neutralitat, el que es pot fer, el que no es pot fer, el significat de les coses, i per això doncs, al servei dels mataronins i de les mataronines, dels maresmencs i les maresmenques, sempre em trobareu. David Bote, moltes gràcies per acompanyar-nos a l'Ona Maresme en aquesta primera presa de contacte. Segur que tenim oportunitat, quan tots aquests projectes doncs, arrenquin, de tornar a parlar en el nostre programa. Fins la propera.